Bona nit. Cardedeu tindrà definitivament una línia menys de P3 al proper curs. Això sí, l'escola Germans Corbella serà la que finalment perdrà aquest grup. Al Cardedeu informatiu d'avui també veurem que Cardedeu ocupa la posició 56 del rànquing de renda per habitant dels municipis catalans. Segons l'estudi, Cardedeu té una renda bruta de 16.300 euros per habitant, molt semblant a la mitjana de Catalunya. Avui, tot i ser dijous, també hi haurà entrevista. Ens visitaran l'Anna Pont i el Christos Barbas, que ens vindran a parlar d'uns seminaris i uns concerts de música de diferents països de la Mediterrània i també del Pròxim Orient, que s'han celebrat al llarg d'aquest mes de maig. Dit això, comencem. Un cop fetes les inscripcions, Cardedeu té a dia d'avui 219 alumnes que començaran a cursar P3 al curs vinent. Des del departament s'ha considerat que calia tancar una de les 10 línies existents i no baixar la ràtio de 25 alumnes per aula. Al final serà l'escola Germans Corbella la que es quedarà amb una única línia de P3. Cardedeu perdrà una línia de P3 i passarà de tenir-ne 10 a 9. Tot i que en un principi s'havia indicat que la intenció del Departament d'Ensenyament era treure aquesta línia a l'escola Ramon Massip Dolors Graners, finalment serà l'escola Germans Corbella qui perdrà una línia de P3. Isabel Sallés, regidora d'Educació, critica la manca de diàleg per part del Departament. El Departament creu que és millor i que, per tant, treuen un grup del Corbella i no del Graners. El problema és que això no ho comuniquen, no ho comuniquen ni a l'Ajuntament. L'Ajuntament fan una proposta, diuen què us semblaria. Nosaltres opinem, nosaltres insistim quan ens demanen l'opinió que volem els 10 grups i no els 9. Des de la plataforma en defensa de l'educació pública Cardedeu es mou, consideren que calia mantenir les 10 línies i reduir així el número d'alumnes per aula, tal com afirma Albert Ametlla, portaveu de la plataforma. Hi ha prou estudis a nivell internacional que demostren que menys alumnes a l'aula és una política futurista del segle XXI en la que pretenem fer un canvi en el model educatiu que hem viscut durant el llarg del segle XX i que, per tant, necessitem atendre les noves necessitats que hi ha de l'alumnat a l'aula. De les 5 escoles que hi ha a Cardedeu, totes tindran dues línies de P3, excepte l'escola Germans Corbella. I avui l'Institut d'Estadística de Catalunya ha publicat les noves dades de renda per habitant dels municipis catalans. Cardedeu se situa en la posició número 56 dels 211 municipis amb més de 5.000 habitants. En concret, el nostre poble té una renda per habitant de 16.300 euros anuals. Per darrere se situen Granollers i Sant Antoni de Vilamajor amb una renda de 16.100 euros i Llinars del Vallès amb 15.400. La mitjana catalana és de 16.200 euros i la ciutat que ocupa la primera posició i, per tant, es considera la més rica de Catalunya, és Sant Cugat. Aquest estiu es destinaran més de 2,5 milions d'euros per atendre infants i adolescents de famílies vulnerables a Catalunya. A Cardedeu, en concret, hi ha 60 places reservades a infants i adolescents en situació de risc. Segons l'Ajuntament, la inversió és positiva, però insuficient, ja que no permet arribar a tothom. 60 places reservades a casals d'estiu per a aquells infants adolescents en situacions de risc. En funció de la demanda, però, s'ampliarà el nombre en altres casals, com els que organitzen les AMPAs i les AFAs de les escoles. Evidentment, com que l'objectiu és que tinguin a l'estiu garantit una plaça en algun casal, doncs s'està mirant de poder-ho reubicar en uns altres espais. Pel que fa al tema dels àpats, en aquells el mateix, no? En aquells infants i adolescents que per un tema de garantir l'àpat, doncs també des de les serveis socials es pagarà el menjador. Altres alternatives pel que fa als àpats són derivar la família al banc dels aliments o tramitar una targeta moneder. La inversió per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies és de 384.000 euros més respecte a l'any anterior. I tot i que la valoració que en fan és positiva, es continua sense arribar a tothom.
De fet, són uns diners que ja van invertits a lo que serien els casals i els centres cívics que són propietat de la Generalitat. En el cas de Cardedeu es gestionen beques per derivar els infants a aquests centres, però en el poble no n'hi ha cap. Ara que és primavera, hi ha moltes persones que pateixen l'al·lèrgia que acompanya a aquesta època. En aquest sentit, des del Servei de Salut de Cardedeu es procura allunyar els arbres que produeixen pol·len dels habitatges i es notifica a les persones amb sensibilitat química múltiple abans de fer control de plagues. La primavera no és bona amiga de les persones amb al·lèrgies i encara menys de les persones amb sensibilitat química múltiple. A Cardedeu hi ha comptabilitzades 15, a qui l'Ajuntament envia una notificació abans de fer actuacions com el control de plagues. Els fitosanitaris que s'empleen, l'objectiu és que tinguin almenys compost químic, són productes que estan acceptats per cultiu ecològic, diguéssim. Amb el tema dels arbres ja s'intenta ficar també arbres, ja sigui els plàtans o els pollancres, que són arbres que sí que generen molta al·lèrgia i s'intenta evitar al màxim ficar aquests arbres, però hi ha llocs on que s'han de ficar per tema de reserva natural. L'arbre perfecte no existeix, però a l'hora de plantar-lo procuren que no siguin carrers estrets o massa a prop dels habitatges. Amb el temps també s'han deixat d'utilitzar productes més contaminants i ara s'utilitzen alternatives com les pintures de l'aigua per a la senyalització de vies urbanes. Fa 3 anys que Cardedeu compta amb l'associació Fibrofatiga perquè les persones que pateixen aquesta malaltia es puguin ajudar entre elles i guanyar així en qualitat de vida. El millor, diuen, és sortir de casa i tenir una vida al màxim de sana i activa. La Marta i la Valentina tenen el síndrome de fatiga crònica i fibromiàlgia, respectivament. En les dues malalties predomina el dolor i la debilitat muscular. A la Valentina li van diagnosticar fa 10 anys i des d'aleshores ha hagut d'adaptar la seva vida. Costa molt acceptar-lo, costa molt, perdo la meva feina, pràcticament perdo la meva família perquè no ho entenen, fins al moment que m'adono que és una malaltia. Que és una malaltia crònica. També com la Tina, sense saber què m'estava passant. Jo l'únic que em notava era que estava molt cansada, que hi havia dies que les piles s'acabaven i que jo no podia aixecar-me del llit o que jo no podia fer 4 passes però no en podia fer 5, que són invisibles, que diem, perquè doncs no se'ns veu doncs, cap braç trencat ni res visibles als ulls dels altres. Fa 3 anys van crear l'associació Fibrofatiga Cardedeu. Són 12 membres, tot dones, que comparteixen experiències per millorar la seva qualitat de vida. Fent altres tipus de vides i això, cuidant, que deia abans la Tina, no? Doncs cuidant l'alimentació, fent una mica d'exercici físic, fent activitats socials, amb teràpies alternatives, puguem millorar almenys la nostra qualitat de vida. Ja, encara que costi d'entendre, nosaltres estem aquí, però hi ha gent que pràcticament no surt de casa. La norma és la positivitat i la clau, diuen, és no aturar-se, no aturar-se mai. En els últims anys a Cardedeu estan ressorgint projectes agroecològics impulsats per persones recentment incorporades al sector. És gent que veu en la pagesia una nova forma d'ocupació i també d'arrelament a la terra. És per això que la tercera jornada de Cardedeu en transformació ha presentat propostes cap a una producció agroecològica sostenible. Una producció agroecològica més sana i sostenible. Aquesta és la direcció en la que vol anar Cardedeu. Entendre l'agroecologia com a resposta d'una crisi multidimensional en què un dels problemes ha estat la modernització agrària. La conseqüència, la globalització de tota la cadena i el resultat, els aliments quilomètrics, és a dir, productes que fan un llarg viatge abans d'arribar al plat. Un sistema alimentari que, en definitiva, el que produeix és injustícia, perquè són unes poques multinacionals les que se'n beneficien i molts altres els que surten perdent i en situacions de precarietat, i es caracteritza també per la seva insostenibilitat molt, molt acusada. Un sistema alimentari global que, a més, no està aconseguint acomplir el que representa, que és el seu objectiu prioritari, que és alimentar la població mundial d'una forma adequada. I en aquesta crisi profunda del sector agrari no paren de desaparèixer petites i mitjanes explotacions.
L'esperança, però, hi és. És una oportunitat també a l'àmbit agroalimentari per promoure el reequilibri territorial, la sostenibilitat, la conservació dels agroecosistemes, el medi ambient, però això, clar, si tenim una agricultura sostenible, si no, doncs no estem aconseguint això. Si promovem l'agricultura local, la potenciem. És una oportunitat també per lluitar contra una de les manifestacions més dramàtiques de l'emergència social, com és la pobresa alimentària. I, per tant, una oportunitat per construir comunitat, per promoure la cohesió social. Algunes de les propostes presentades són la dinamització local agroecològica, com podria ser una fira de tast de productes locals, o bé la comercialització de circuits curts, com per exemple menjadors escolars ecològics. Així doncs, si reduïm els intermediaris, el preu s'abarateix. I ara sortim al carrer i ho fem justament per parlar sobre productes ecològics. Fa temps que viuen entre nosaltres, però en els últims anys han experimentat un auge que fa que molta gent els compri. Ara veurem però si realment en compren i per què. Sí que comprem productes ecològics, però quan els trobem al supermercat habitual. Si no, comprem el que ens trobem i el que ens ve de gust. Jo si provo una cosa i veig que em va bé, doncs continuo. Si és un producte, encara que sigui ecològic i pel que sigui, no em sembla que no em va tan bé, també ho deixo. Són cars. A veure, jo no dic que no siguin bons, però bueno, són cars. I a part d'això, a vegades diuen ecològic i jo fins a cert punt, perquè a vegades et trobes coses que no són de temporada. I a veure si és ecològic. A veure, productes que venim de pagès. Estado del planeta, del calentamiento global, pero también por otro lado también el hecho de no caer en el consumismo, ¿no? Y de saber aprovechar todas las cosas que compramos, ¿no? Tanto alimentos como cualquier producto, ropas, ¿no? Todo lo que usamos usualmente. Quedarem sense pagesos aquí i bueno, el compromís el primer i després perquè bueno, ho considerem també més saludable. I vaig més de pressa comprar el normal que els altres. I a més, quina garantia tinc de que són realment ecològics. A casa som bastants, som forces. Vull dir que penso que, en fi, n'havia comprat fa anys, quan no tenia fills, ara en tinc uns quants, i per l'economia familiar surt bastant més car. Compro de tant en tant, no sempre, perquè bueno, crec que són més bons, o trobo que són més bons. O gaires, de vegades sí, si puc sí. La fruita i això sí, ho compro, perquè sí, bé, trobo que es fa més bon gust. No sé, suposo que el preu també és més car i tampoc els he provat i no els compro, no. Fruita, hortalissa, sí, està més bona. De vegades, no sempre. No sé, per què? Doncs mira, de vegades perquè em sembla que són molt bons i llavors un altre dia penso, no, continuo amb lo normal. Vull dir que encara no hi estic molt avesada, no. Pel medi ambient, compro xampús d'aquests en pastilla, que són naturals. Les obres de la nau 1 de la Tèxtil Racer ja han començat. La façana sud original s'ha recuperat i s'estan sanejant l'estructura interior dels sostres, a més de substituir les finestres. Alhora també s'estudien propostes d'execució. L'opció que més agrada és un espai per la producció, la formació i l'exhibició cultural. En les estructures antigues, uns annexes es van construir posteriorment a la nau i que s'ha aprofitat per enderrocar-los. Així ha començat la rehabilitació de la primera nau original de la Tèxtil Racer, una construcció amb estructura de formigó armat de l'any 1914. L'Ajuntament va adquirir el complex el 2004 com a espai possible per a usos culturals, però fins ara no s'havia executat cap projecte. És reforçant els pilars amb una camisa d'acer, canviant els vidres dels lluernaris de la coberta, millorant la impermeabilització també de les canals, i canviant els baixants i l'evacuació de totes les aigües pluvials. La següent fase ja s'està fent paral·lelament, també és la redacció d'un projecte, pensant ja en les necessitats que tenim, contemplant també certa participació també de les persones que haurem de fer servir, tant si són els serveis municipals de cultura, com si són les entitats, com altres agents també productors de cultura que tenim aquí a Cardedeu. La proposta seria crear un espai per la producció, la formació i l'exhibició cultural. I tot i que s'ha d'adequar als nous usos, les actuacions es faran sempre en sintonia amb el caràcter industrial de l'antiga fàbrica tèxtil. Les obres acabaran a principis de juny i suposaran un cost de 230.000 euros, assumit íntegrament per la Diputació de Barcelona.
Com us dèiem, avui a l'espai de l'entrevista ens acompanyen l'Anna Pont i el Christos Barbas. Bona nit als dos. Bona nit. Ens parlareu del Labyrinth Catalunya. Primer de tot, què és? Molt bé, començo jo. Sí. Labyrinth Catalunya és la primera vegada que es fa a Cardedeu, a Catalunya. Ve a ser com una espècie de sucursal d'un centre que ja existeix a Creta, que es diu Labyrinth Musical Workshop. Existeix des de l'any 1982, va ser creat per Ross Daly, un gran músic i compositor conegut arreu, molt prestigiós. I bé, el que ve a ser, allà a aquell centre el que es fan és cursos de música modal, música oriental, que no, aquí no arriba gaire, i venen professors de gran prestigi d'Iran, d'Israel, de Turquia, de Grècia, de molts països, de l'Afganistan. I la idea és, des d'aquest any, és començar-ho també a fer aquí. Allà es fa a l'estiu, sobretot, llavors fer-ho a la primavera aquí, al maig, també. Bueno, si quieres añadir algo de todo esto. Sí, sí, lo único es que, bueno, escuelas de música hay muchas, ¿no? Hay también universidades, conservatorios. Lo especial, porque yo también, o sea, soy músico, y ahora en Creta enseño también en seminarios, pero más o menos me formé allí desde el año 2003 hasta hoy en día, participo en seminarios como alumno, como Ana también. Y lo especial ahí es que los seminarios duran una semana y es una oportunidad para el alumno y el profesor que se junten y conviven esta semana. Y no es solo clases musicales, es una convivencia, ¿no? Y aprendes mucho más de una hora de clase, ¿no? Lo básico son 6 horas de clase cada día, pero muchas veces los alumnos entre ellos siguen tocando durante el mediodía hasta la noche y comparten también historias, comparten, crean amistades y esta es una enseñanza de música que va más allá de solo la teoría y esta dimensión de la música más oral que un poco se ha perdido, ¿no? No cuando es algo muy académico, es de teoría, es cosa de hacer un ejercicio. Cuando la música tradicionalmente también en todo el mundo era una cosa que se transmitía con una manera oral y también la experiencia, ¿no? Deies tu, Anna, que justament aquesta primavera, bàsicament aquest mes de maig, heu fet seminaris, concerts aquí a Cardedeu i a Barcelona. Com han anat? Doncs de moment un èxit. Hem fet ja 4 actes, 4 concerts. L'últim serà aquí a Cardedeu, el dissabte. I bé, molt bé. Aquí a Cardedeu en vam fer un a l'església el diumenge passat i va venir molta gent de fora i també de Cardedeu i bueno, la gent va estar entusiasmada. Vull dir, vam tocar tant alumnes, en aquest cas tant alumnes com professors, els professors que hi havia la setmana passada, perquè cada setmana hi ha hagut professors diferents. A Barcelona, no, es va fer un concert a l'Escola Oficial d'Idiomes, que també va ser un èxit. El taller de músics també està molt interessat i ens invitó a presentar allí el proyecto, porque parece que hay también cosas en común. Sí. Y también algo importante para decir es que, bueno, también en Creta, como aquí, la filosofía también del laberinto es que queremos que los cursos están al alcance de gente joven y músicos que no tienen, igual no son ricos, ¿no? Entonces, el coste es muy bajo. Y para eso también contamos con la ayuda del ayuntamiento aquí en Cardedeu, que nos deja también el espacio, pero en general creemos que la cultura es algo que necesita como la ayuda, ¿no? Bueno, volia afegir que, bueno, a part del concert, que vam fer un concert al Valcabarna, un festival que es va fer a Barcelona, que també, bueno, el Ross Daly, que és el director del centre de Creta, va, a la presentació que vam fer a l'església, va destacar molt el fet que per ells és, per aquest centre, per aquest tipus de música, és molt important la interacció amb el poble. Per això també hem obert, o sigui, gratuïtament, diguem-ne, totes les portes a que el poble participi de tots els actes. Vull dir, estem superoberts a que a l'església era un concert gratuït i vull dir que és molt important això, fer conèixer, arribar a la gent aquesta música. Pel Ross Daly, és superimportant, però nosaltres també. El sopar, concert, festa de dissabte també té aquest sentit, no? Vull dir, fer participar tothom i compartir-ho amb el màxim de gent possible, perquè la veritat és que no arriba gaire això aquí. Us volia preguntar justament per això, perquè esteu satisfets i és normal, perquè és un tipus de música poc accessible. Vosaltres l'heu fet potser dirigida a un públic ampli, si dieu que teniu uns costos, uns preus baixos i que heu obert les portes, no? Sí, de fet, ha vingut gent
als cursos, com a alumnes, a part dels mestres que venen d'arreu, diguem-ne, de països llunyans, d'Israel, d'Iran, com he dit, de Turquia, de Grècia, sí, els alumnes també han vingut de procedències, han vingut d'Anglaterra, de Portugal, d'Alemanya, només d'Itàlia, no? Vull dir que... França. Sí, perquè és una cosa molt concreta, vull dir que la gent que coneix aquesta música sap qui són aquests mestres i això s'ha difós molt, vull dir, de tot Espanya, també de tot l'estat espanyol, han vingut gent. Vull dir que no, sí que és veritat que dius, això es fa a Cardedeu, que raro, no? Però és que això s'ha difós molt entre els músics interessats en aquesta música i esperem que això tingui continuïtat en aquest sentit. Per a mi, algo important que també passa amb aquestes iniciatives és que també te das cuenta que les coses no són tan diferents i tan lejanes com al principi, no? O sea, dices, ah, viene un mestre d'Iran i no sabes nada d'esto, no? I te parece una cosa muy exótica i... Pero después viene aquí, tocas con él y no lo compartes y después ves que es algo que puedes entender y te puede llegar también. No es tan, no viene de otro planeta, ¿no? A mí es uno de los comentarios más guays que nos han hecho también en un concierto. Dijo alguien que era una música muy lejana para mí, pero la manera que la habéis tocado y convertido la ha hecho muy cercana, ¿no? Y muy viva, ¿no? Para mí es lo mejor porque... Es lo que estamos haciendo, ¿no? O sea, cuando es un músico vivo y ya no es un desconocido, ¿no? Es algo que ves y escuchas y hablas con él y entiendes un poco su realidad también. Eso es muy interesante. Cuando el profesor José Farahani nos contaba cosas de Irán, ¿no? Y, o sea, y está ahí, ¿no? No son noticias. Sí, una cosa que me agradaría... destacar, perquè hi ha molta confusió amb això, és que aquestes músiques estan vives, aquests països que es toquen, són músiques vives, no és, perquè molta gent es pensa que això és una cosa folklòrica, de tradicions antigues, que es recupera, i no, i en aquests països la música, això que es toca, està viu, vull dir, aquesta setmana, per exemple, que hi ha un professor de Creta, un cretenc, allà, vull dir, he estat molts anys a Creta i hi vaig als estius i així, o sigui, la música popular està viva, es crea, vull dir, tothom canta, tothom balla, tothom, i una idea, la idea és reproduir el que passa allà aquí a Cardedeu, no sé si serà així, perquè clar, hi haurà, vindrà gent de fora, però no tothom serà cretenc, vull dir, ni tothom sabrà ballar, però que és un, sí, destacar això, que és una música viva, que aquestes músiques estan vives, no estan mortes, vull dir, que estan, no sé, que la gent les toca i tenen, bueno, es desenvolupen, diguem-ne, avui en dia. Us volia preguntar una mica per aquest tema dels músics, perquè heu dit que els seminaris, els concerts estaven oberts a gent i que eren molt accessibles a estudiants en música, però la selecció dels músics que han actuat o que han impartit classes, com l'heu feta? Són músics que venen de països molt diversos, des d'Israel a Iran. Com ha anat? Bueno, el Laberinto, que organitza aquests seminaris en Creta des de l'any 2003, han pasado como cientos de profesores y músicos que primero son muchas veces amigos de Ross Daley o músicos que ha conocido él viajando y él les llevó a Creta. Entonces la idea era un poco llevar a algunos profesores que llevan años enseñando allí, como por ejemplo mi maestro Alney, a la flauta turca, Almer el Dautular, y también Zohar Fresco, un percusionista que de Israel, que un poco ha creado un mundo entero él tocando los bendires, o sea, panderos del barco. De mar. Y también mostrar una diversidad, ¿no? O sea, también de música de Grecia, pero también de Turquía y de Irán. Y también Ross Daley y Kelly Zoma, que son pareja también en vida, pero también musicalmente, han impartido un taller de composición y la composición, tanto como la improvisación también, que está muy presente en todas estas tradiciones, es algo, un elemento que da, esto es lo que decía Ana, ¿no? que las músicas estas también depende de cómo las acerca el músico, sea alumno o profesor, tienen esta, son dinámicas y es muy importante la creatividad, ¿no? No es cuestión de simplemente copiar o imitar algo, ¿no? Tornem una mica a casa. Parlem d'aquest dissabte. Hi haurà un ball, sopar grec. Explica-nos què hi haurà. Mira, doncs a la tarda, concreto de 4:45 a 7:45,
Hi haurà un taller de danses de Creta que imparteix una noia cretenca que viu, ara mateix viu a Argentona, la Fotini Tirgonaki. Ja està completo este taller, eh? I aquest taller hi ha molta gent, bueno, jo sí. No sé si... Sí, creo que sí, porque hay... Hay mucha gente, però no sé, potser encara podem assimilar més gent. I després bueno, hi ha el sopar grec, un sopar grec, que amb menjar grec, hi haurà xai i es farà a la plaça. Vull dir que amb això volem agrair a l'Andreu d'altra mare, que ens ajudarà també en tot aquest sopar. Serà menjar grec i xai, vull dir que és com un panigiri. Un panigiri és una festa grega i serà com... La idea és fer això, reproduir allò. I després d'aquest concert, en el que tocaran els dos professors d'aquesta setmana, un és cretenc i l'altre viu a Creta, i segurament, bueno, segurament no, vindran músics convidats també a acompanyar-los per fer la festa més grossa. Per tant, això serà dissabte, sí, dissabte des de... A veure, el taller de danses de Creta és a Vila Pequita, si no plou, i el sopar i el concert és a Sant Corneli, a la plaça Sant Corneli. Si plogués, esperem que no, tot es faria al CQK. Y también decir que esta semana también, desde hoy jueves hasta el martes 24, son los últimos seminarios de violín, con la manera que se toca en Grecia, Turquía, países árabes y tradiciones modales. También con Yorgos Papayoannou y Yorgos Manolakis, está enseñando canciones de muchos sitios de Grecia. Amb el llaüt cretenc i Buzuki, aquest últim músic. Molt bé, doncs convidem a tothom qui ens miri, cardeuencs i cardeuenques, a anar aquest dissabte, deies, a Sant Corneli al vespre i a la tarda a Vilapequita. Sí, si volen venir a la tarda a Vilapequita, si es poden inscriure abans a un correu de cardances, això tenim cartells i tenim una web, de fet tenim una web que es diu www.labirinththeaccatalunya.com. I allà hi ha tota la informació dels seminaris, dels concerts, d'aquest sopar també. Perfecte, doncs moltes gràcies per haver vingut. Que hi hagi molta sort. Gràcies per convidar. Gràcies. Doncs nosaltres seguim i canviem radicalment de tema, perquè com ja sabeu, aquest any el Futbol Club Cardedeu celebra el seu centenari i en el marc de l'aniversari, doncs dijous de la setmana passada hi va haver el primer acte oficial per la celebració. Va ser una xerrada per part d'en Joan Vilà i d'en Paco Seirulo sobre la metodologia del Barça. El passat dijous, el Centre Cultural de Cardedeu va poder acollir en Joan Vilà, director de metodologia del Barça, i molta gent va gaudir d'una xerrada del model de joc del Futbol Club Barcelona, parlant sobre l'estratègia del jugador a l'equip, ensenyant jugades exemplars del Barça i, sobretot, comparant el Barcelona amb el Cardedeu, parlant de les seves semblances. Quina és la nostra metodologia? La nostra metodologia de treball comença amb un procés de formació, responent a unes preguntes que tots ens fem a qualsevol ordre de la vida. En Joan es va centrar molt en el joc del Barça, en els patrons que utilitzen, i va explicar per tota la gent la seva metodologia. Fans del Barça i jugadors del Cardedeu van poder observar la xerrada per millorar la tècnica del Cardedeu. També van poder gaudir de jugades mítiques del Barça, com el 5-0 contra el Madrid. D'aquesta manera, tots els que van anar van acabar aprenent com jugar al Barça per fer millorar el Cardedeu. Doncs hem arribat al final d'aquest Cardedeu informatiu. Ara us deixem amb un nou microtips i amb un batalletes, però abans podreu veure les millors imatges que ens ha deixat aquesta fira de Sant Isidre. Bona nit.